Soc l'Arià Veier i he estat espiat il·legalment per l'estat espanyol per ser independentista. Sabem que l'Assemblea Nacional Catalana, com la resta d'organitzacions independentistes, estan a l'ull de la repressió de l'estat espanyol, per tant tenim mecanismes per garantir la seguretat dels seus integrants i la seguretat de la informació. I per tant també fèiem revisions, tant en tant, per mirar si tot el que fem servir és segur. En el meu cas, em van avisar que comprovés si havia rebut un tipus de SMS, ho vaig comprovar i efectivament tenia 2 o 3 missatges de les mateixes característiques que vaig enviar perquè s'analitzessin. Els atacs els vam detectar al principi de la pandèmia. En aquell moment, des de l'Assemblea Nacional Catalana, estàvem impulsant una xarxa de suport mutu que donés resposta política des de l'independentisme en el moment de crisi social i econòmica que estàvem visquent a causa de la pandèmia. Com poder seguir la lluita independentista en un moment molt complicat per moltes circumstàncies. Malgrat tot, també veníem d'un context que hi havia hagut la taula de negociació, que l'ANC hi creiem poc, però de totes formes hi participàvem, i evidentment de l'àmbit repressiu post-sentències. Sí, a mi em sembla que qualsevol militant independentista és plenament conscient que l'estat espanyol farà el que faci falta per reprimir la dissidència política. En el meu cas, des de l'esquerra independentista, sempre hem tingut claríssim que s'utilitzaran tots els elements repressius per tant de coercionar-nos, i no és tant, jo considero, un element per obtenir informació, sinó per fer-nos venir por. I aquesta és la funció i és la tàctica que han utilitzat sempre, i no és res de nou, que l'estat espanyol faci espionatge il·legal a militants independentistes. De fet, en el meu cas concret, formava part del moviment estudiantil, era militant del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, del CPC, i fa uns anys també vam tenir un cas d'espionatge. A mi em van estar perseguint pel carrer, fent-me fotos sense identificacions, fent seguiments que després van constar a l'expedient, i era sorprenentment il·legal i sorprenentment antidemocràtic. A mi em sembla que l'objectiu no era substraure informació, perquè l'estat espanyol és un estat i per tant té tots els recursos haguts i per haver per tal de tenir possibilitat d'obtenir informació. Simplement és un mètode que tenen per fer por, sobretot quan era el meu cas a càrrecs intermitjos o simplement a militants de base que són activistes, que estan compromesos per cridar-los l'atenció i que vigilen la forma de militar. A mi em sembla que és tot, forma part del mateix joc, juguen sota les seves regles, que les fan i desfan com volen, per tant no hem de confiar mai en la justícia espanyola. I em sembla que l'europea tampoc. El que sí que hem de fer és continuar amb la pressió al carrer, amb la mobilització sostinguda, que és l'única forma de denunciar a nivell internacional totes aquelles il·legalitats que fa l'estat espanyol per reprimir un moviment democràtic com és l'independentista. L'estat espanyol sap que mai podrà guanyar a través de vies democràtiques la batalla, per la independència, i per tant utilitzaran totes les formes que estiguin al seu abast per tal de reprimir-nos. El que han fet sempre és el que fan i és el que continuaran fent. Nosaltres això hem de ser molt conscients, estar preparats i formar-nos i superar-ho i anar-ho guanyant.